Ha estat un dels robatoris més sonats i misteriosos d'aquest estiu. El juliol passat, un grup d'atracadors es va fer passar per policies per aturar un cotxe del grup hoteler Pavisa i robar els prop de 300.000 euros que transportava. El cotxe va aparèixer només unes hores més tard del robatori, abandonat en aquest camí de la Porcíncula. La policia científica el va inspeccionar i va agafar les empremtes dactilars que hi havia. Del dobbers, però, no en quedava ni rastre. Avui, poc més d'un mes després del fet, la Policia Nacional ha detingut els presumptes responsables de l'atracament. Es tracta d'un expolicia i d'un altre agent en actiu, però expedientat. Han estat arrestats al carrer Illa de Corfú, al Coll d'en Rabassa, on vivien. Els investigadors i membres de la unitat canina han cercat durant hores el dobbers a una de les cases dels detenguts i han trobat una part del botí. Ara falta fer-ne el recompte i determinar la quantitat exacta que s'ha aconseguit recuperar. Una tercera persona ha estat arrestada a casa seva, a Llucmajor.